Això és el Sí. que més em fot a mi. Una cosa Ja. tan evident i que es fiqui sota l'alfombra en comptes de posar-la sobre la taula. I per què creus que passa això? Jo crec que hi ha un cert col·laboracionisme, que és el que no hi havia durant el franquisme, de dir, escolta, si Barcelona ja deixa de voler tocar els pebrots, tampoc està malament. Clar, Perquè és que al aquí... final se n'adonen que la culpa de tot és que hi ha Generalitat perquè Barcelona va aguantar durant el franquisme, perquè si no potser no n'hi hauria de Generalitat. I que se'n van adonar i diuen, bueno, escolta tu, ara farem veure que el tema és el catalanisme i és el no sé què i és la Generalitat, però de fet, escolta, anem retallant Barcelona i serà la manera segura d'arreglar el problema. I jo crec que és veritat. És que això és una de les coses que parlàvem en el podcast de fa 3 anys. És a dir, el procés emergeix perquè hi ha una competència entre Barcelona i Madrid, perquè Madrid té un projecte pequinès, Madrid sap que només es pot salvar a través de la unitat d'Espanya i, diguem, monopolitzant tota la península, i això gairebé inclouria Portugal, perquè d'això també en vam parlar, això gairebé inclouria també Portugal, i clar, Barcelona davant d'això hi ha un moment que es rebota, i per això també el Maragall es rebota, és a dir, per això la família Maragall diu allò de Madrid se va, no? I s'inventen això de l'Estatut, intenten fer...